El govern de la Generalitat ha fixat aquest dimarts el calendari de les actuacions en matèria d'aigua que es posaran en servei en els propers 10 anys. A la zona del Baix Camp i el Priorat s'hi preveuen 3 actuacions que s'haurien d'executar en els pròxims 3 anys. La primera data que anuncien és la referent a la connexió de l'embassament de Guiamets amb l'aigua de l'Ebre. És una canonada que requereix una obra més simple que la resta i ajuda en el calendari i que els permetria tenir aigua, per tant, assegurada el pròxim any, l'any 2025. Una construcció que permetrà portar aigua de l'Ebre fins a l'embassament dels Guiamets. Una obra que ascendeix als 5,5 milions d'euros i que permetrà garantir l'aigua per a les demandes de reg. Per altra banda, hi ha la connexió del sistema de Garriga Sud amb el pantà de Margalef, també per aportar aigua del riu Ebre per a donar suport al regadiu. Aquesta obra, tècnicament parlant, és més complicada, segons els experts. És per això que els treballs s'allarguen i no es preveu que estigui enllestit fins als l'any 2026, una obra que ascendeix als 6 milions d'euros. L'última obra en finalitzar, segons el calendari, és la bassa que ha d'emmagatzemar aigua per als socis de la comunitat de regants de Riudecanyes. Aquesta obra consta de dues parts: l'estació regeneradora d'aigua, l'ERA, amb la canonada que ha d'arribar fins a aquesta bassa, i la bassa amb la connexió a la xarxa dels regants. Per tant, i segons comunica la Generalitat, la bassa estaria enllestida a mitjans finals de 2027, Una vegada acabat aquest sistema d'emmagatzematge, seria després quan es posaria en marxa l'ERA de Reus. De fet, les dues obres depenen de dos departaments de la Generalitat diferents, però treballen plegats per tirar-les endavant en paral·lel. Són tres dates que ja es coneixien, però que confirmen les intencions del govern i alhora també reforcen la preocupació dels pagesos, que en els darrers mesos han demanat que accelerin al màxim possible tots aquests treballs per tenir aigua el més aviat possible.